El primer que es fa per conèixer alguna cosa és saber com es diu. I com que diuen que el nom fa la cosa, ens hem plantat davant del mar, perquè romaní prové del llatí rosmarinus, o sigui, rosada de mar. Totes les llengües que el coneixen han seguit el mateix fil. Romero en castellà, romarin en francès, rosmarino en italià, rosemary en anglès. Serà perquè aquesta planta, l'herba de l'eterna joventut, perquè floreix durant tot l'any, és la mar de Salada. A l'altra banda de la Serra de Marina, al Vallès Oriental, el romaní també s'hi troba en abundància. Som al novembre, quan aquesta planta fa la florida de tardor, i constatem que és prou encertat dir que les seves flors són labiades perquè la disposició dels pètals recorda la d'uns llavis oberts. Els de sota, ben panxuts, fins i tot dibuixen una pista d'aterratge per atraure els insectes pol·linitzadors. Amb l'objectiu d'aprendre'n tot el que puguem, hem anat a veure romaní en companyia de la Pilar Comas, la coordinadora de la xarxa de Parcs de les Olors de Catalunya. Prop de Santa Eulàlia de Ronçana n'ha plantat una bona estesa sense fer servir cap mena de producte químic i és dins d'aquest mar de romaní que anem coneguent una planta que, d'entrada, ens fa l'efecte de ser molt resistent. Oh, i tant! Fixa't que és un arbust llenyós, dur, fort. Les fulles són estretes i si t'hi fixes hi ha unes boletes molt petites i aquí guarda l'oli essencial. Però a més, quan preveu que patirà molta calor, què fa? Ell mateixa s'embolica i cada vegada és més estreta. I el tronc observo que també és com molt de fusta, no? Sí, és molt llenyós, molt dur. És un arbust molt auster, diguem-ne, molt rústic, i té molt oli essencial, és a dir, que fabrica aquest protector solar, diguem-ne, que fan les plantes mediterrànies per aguantar la sequera de l'estiu, que és aquest oli essencial, en té molt, fins i tot és de les plantes mediterrànies que té més concentració d'oli essencial, tant a la flor com a les fulles, com fins i tot al propi tronc. Així doncs, amb la tija, bo i pelada, se'n poden fer broquetes per enfilar-hi carn o verdures i fer-les a la brasa amb un toc ben aromàtic. Com del porc, del romaní se'n pot aprofitar tot, i són moltes les propietats que se li atribueixen, des que afavoreix la memòria i la concentració fins a la seva capacitat per evitar la caiguda del cabell. La nostra planta té un munt d'aplicacions. Fins i tot hi ha qui pregona les seves virtuts afrodisíaques. De fet, amb el romaní com a base, es va crear l'aigua de la reina d'Hongria, considerada la primera colònia d'Europa. Per altra banda, també és d'ús molt antic l'oli de romaní, amb el qual se'n fan fregues per alleujar el dolor a les articulacions i tonificar la musculatura. D'entre totes les virtuts que té el romaní, quin seria l'element essencial perquè la gent se'n faci una idea concreta? És una planta estimulant, però estimulant de la circulació sanguínia superficial. Per tant, vol dir, per exemple, que va molt bé si tenim les cames cansades, si tenim una caiguda de cabell o un cabell feble. Per què? Perquè reforçarà l'arrel, perquè és la circulació sanguínia superficial, diguem-ne, de les petites venetes que tenim. Pots prendre com a infusió, com a través de la pell, com amb un xampú, etc. I té moltes aplicacions precisament per això, perquè és molt estimulant. Avui, a Can Lluc, és dia de recol·lecció. El romaní és al seu punt i es talla a mitja alçada perquè pugui anar fent, per atendre la demanda d'una empresa de química fina. A base de mans i màquines, les plantes van caient i van essent collides i traginades. Així doncs, anem omplint carretons i els duem fins a l'assecador, ja que abans de lliurar el romaní cal fer el procés de deshidratar-lo. L'assecador és una caseta de fusta al costat de les feixes.
Si hi ha pressa, disposa d'una caldera de llenya que escalfa l'ambient fins a 40 graus. Si no, són 40 dies en què el romaní dormirà a l'ombra. Però tant si el procés és ràpid com lent, cal estendre les plantes sobre unes safates planes i amb un sedàs al fons perquè es ventilin bé. Un cop plenes, les safates es posen en una estructura senzilla, però funcional, i a partir d'aquí, qui té la paraula és l'aire i el temps. Per seguir-li la pista al romaní, ara ens endinsarem en un món ben diferent, el de la indústria transformadora. Un cop el tenim sec i ensecat, el romaní en cru va directament al magatzem i allà, ben refrigerat per mantenir allunyats els microbis, comparteix un temps d'espera amb d'altres plantes. Abans que res, per saber si serà convenient en cosmètica, se'n pugen unes mostres al laboratori per analitzar-les i constatar que el producte respondrà al que se n'espera. Així doncs, se'l fa bullir en una proveta per detectar-ne els seus components actius. Què són aquestes 5 columnes que hi ha a pantalla? Doncs el que estem veient ara en pantalla és el que s'anomena cromatografia de capa fina. És una tècnica molt senzilla que utilitzem quan rebem la matèria prima per comprovar que aquesta matèria prima que rebem és exactament el que estàvem esperant. Llavors tenim un patró, que seria aquesta línia que indica que això és àcid rosmarínic, que és la molècula d'àcid rosmarínic, que forma part de tota l'estructura del romaní. Qui hi ha al darrere de la decisió de proveir-se de plantes conreades amb criteris ecològics és Ricard Armengol, el màxim responsable de Provital, una empresa que va crear son pare l'any 1979 i que actualment té delegacions a Europa i Amèrica Llatina. És una tendència general a la societat, no ve només en cosmètica. És una que es dona amb alimentació, és una que es dona amb totes les indústries en general. Es va buscar el concepte natural, una mica tornada als orígens, tornada a la naturalesa. Això és una tendència natural. La cosmètica, com sempre, és de les primeres indústries que reacciona. Si abans se'ns deia que la propietat principal del romaní era estimular el reg sanguini, ara es tracta de saber quin dels seus ingredients actius és el més interessant en cosmètica. El romaní és una planta molt usada tradicionalment a la nostra cultura. Quan dic la nostra cultura no és només aquí a Catalunya, sinó que és tota la part mediterrània. I és una planta molt activa. Té dintre de la seva composició uns components que li donen un efecte antioxidant molt fort. I així es protegeixen la pell i eviten que s'envelleixi. Un cop han obtingut llum verda, les plantes van cap a aquesta sala per fer el procés d'extracció dels seus components. El romaní hi arriba ensecat. Se l'aboca en un gran cub recobert d'un teixit gruixut que fa de sedàs i després s'omple el recipient amb una solució aquosa. Salvant les distàncies i les proporcions, s'està fent una infusió, és a dir, que s'extreuen de la planta les seves propietats solubles. Des d'aquest lloc, l'extracte de romaní passa per diversos processos de filtratge per evitar impureses. 4 dies més tard, torna a analitzar-se al laboratori per saber quin nivell de propietats antioxidants s'ha obtingut. El gràfic ens identifica l'àcid carnòsic i el carnosol, que són els causants principals de l'efecte rejuvenidor que es busca en el romaní. El procés es tanca amb l'envasat d'un ingredient molt preuat en tots els sentits, un producte que aquesta indústria de química fina ofereix perquè d'altres empreses cosmètiques en facin cremes que ajudin les cèl·lules humanes a retardar, tant com puguin, l'envelliment. Com que a més de les seves propietats medicinals i cosmètiques, el romaní també té un ús condimentari, ens acostem a Can Farell per anar a trobar un cuiner que s'ha dedicat a investigar-ho, en Miquel Àngel Riera. Per dir-ho amb un llenguatge que fa venir salivera, estem preparant pollastre de pagès amb l'aroma de les herbes del jardí del Vallès i espatlla de xai al forn amb perfum de romaní, 2 receptes que anem fent en paral·lel perquè són molt semblants. Mira, comencem. M'ajudes? Sí, per miqueta. Vinga. Posarem una miqueta de llard, d'acord, en el rostit. Jo el salpebraré i tu m'hi poses la ceba, pastanaga, l'àpid. De la suma de les verdures que acompanyen l'ingredient principal,
Els cuiners en diuen una bresa, perquè quan es couen fan de bressol als plats. Així doncs, quan ja les hem posades totes, duem les cassoles al forn, on s'hi rostiran a 160 graus. Mentre el forn treballa, en Miquel Àngel aprofita per convidar-me a un refresc en un dels seus menjadors. Es tracta d'un gin tònic a l'aroma de romaní, un efecte que s'aconsegueix perquè els glaçons són d'una infusió de la nostra planta. Si se'n posen uns quants al got i després de remenar-los encara s'hi afegeix un brot de romaní, el toc és indiscutible. Després d'una hora i mitja ben bona de forn, tant el pollastre com l'espatlla de xai ja s'han ben cuit. Només els falten uns quants fruits secs, uns quants bolets i el truc final. Amb la pròpia escalfor d'acabada el rostit tret del forn, col·locarem la herba perquè d'aquesta manera s'infusionarà i no s'oxidarà el mateix aroma. Es tracta, doncs, de tapar ràpidament les cassoles perquè l'aroma del romaní no s'esvaeixi, sinó que es concentri. El que hem d'aconseguir és a l'hora de menjar que ens vingui aquest aroma, a l'hora de la primera mossegada que ens vingui aquest aroma. De nou, sota l'antiga llar de foc del menjador, cadascú amb el seu plat al davant, posem en acció l'olfacte i el gust per constatar que el resultat s'ajusta al que prometia la vista. I per acabar aquest viatge, rescatarem de l'oblit aquella pastoreta que va pujar a la muntanyeta on no hi neva ni plou per ballar amb el seu estimat. Si hem de creure el que diu la cançó, ella s'hi va presentar amb una caputxeta i ell, sota l'ombreta d'un pi, li va regalar flors, violes i romaní.